I en aquests moments, José Ramón Bauzá es troba reunit amb els presidents i secretaris de les 15 juntes de districte de Palma, que representen 6.000 dels 22.000 afiliats que té el Partit Popular a les Illes. Una xocolatada al Molí d'Escompte, en la qual Bauzá té previst explicar-los, com ja ha fet amb altres sectors, el seu projecte per optar a la presidència de la formació a les Balears. Entre els assistents hi hem vist José María Rodríguez, que ha saludat breument Bauzá a la seva arribada.